Hola. Bueno, la meva carrera com a escriptor es va acabar al 8è. Però bueno, m'agrada que són les paraules. Nosaltres la vam estrenar en aquesta escola. Bueno, i és el que dius de l'arquitecte, que també no estava tan colonitzada. Ens va agradar molt a l'hora d'entrar-hi i reglaries i tot. Bueno, jo us volia explicar, parlo una mica en representació dels grans, que són els que van passar per les 3 escoles. Vam tenir aquesta sort de cada 3 o 4 anys anar a aquesta escola. I, bueno, la primera escola recordo poca cosa, però no sé això. Ja estan totes fotos en blanc i negre, però és com una mica aquest record, no? D'aquelles pel·lícules de la Guerra Civil, d'una escola naquista, i bueno, poca cosa més. El text aquest de la senyora de Maria sí que em va venir al cap això dels lavabos, que tenien aquest forat, que no ens deixaran anar sols perquè no ens passa tot a sota. I, bueno, de les que tinc més records és el de les escoles prefabricades, que només vam estar 3 anys, però que va fer molt llarg, no? Si recordo el fred, la calor a l'estiu, estan molt apinyats, tots. I, bueno, quan vam entrar aquí, doncs, tonteries, però mai m'havia imaginat que hi podia haver finestres a les 2 bandes d'una classe, no? Que quan estudiem, la llum és una escola amb molta llum, biblioteca, que tampoc sabíem que hi podia haver una biblioteca en una escola, laboratori, una passada. I aquest espai també m'ha vingut al cap els divendres a la tarda, les classes de pràctiques que fèiem aquí, que eren una de les millors tardes. Bueno, res, agrair als pares, als nostres pares, que van creure que podíem tenir una escola millor, agrair als mestres de l'època que van saber apretar i trucar a les portes que van trucar per aconseguir això, a la gent del departament d'ensenyament de l'època que ens van donar aquest arquitecte tan fabulós, i també a l'Ajuntament de l'època que es va empenyar i va fer aquesta obra, i els ajuntaments posteriors que l'estan cuidant i mantenint, i felicitar també a l'equip de professors d'avui en dia que ens donen aquesta tranquil·litat de portar els nostres nens